Doncs l'IFEST és el Festival de Ciències de Catalunya i és un programa que promou la innovació i l'emprenedoria entre els joves i nosaltres personalment vam entrar a la seva pàgina web i hi havia diferents reptes que se'ns plantejaven. Nosaltres vam escollir un dins del Departament de Recerca i Universitats, concretament el de com podem fer els centres de recerca científica catalans més accessibles i atractius per a la ciutadania. I doncs, per donar una resposta vam elaborar un projecte amb diferents prototips i ara aquest projecte el vam presentar i ha passat a la final i el presentarem a la Sala Apolo el 13 de juny. El nostre prototip més destacat és Smartbox, que com que la gent el que vol comprar és una experiència, el que hem fet és que puguin comprar una experiència. Que un pare que no sap què regalar-li al seu fill pugui comprar-li aquesta caixa i que el seu fill tingui accés a anar a un CERC, a un centre de recerca científica catalana. Sí, són més accessibles i atractius. Per tant, a dins de la caixa hi ha moltes coses, però això entrarà a explicar més detall. En la caixa podem trobar la pàgina web on tota la informació que estan elaborant. També hi ha un llibre on lectors poden fer preguntes i des de les contactem amb el cerca, ells les responen i fem un segon volum. Així repetitivament fins que els lectors tinguin totes les respostes. A part, també vam fer un formulari per veure els ciutadans què volien i com volien la informació i finalment a la pàgina web també trobareu tota la informació, tot el que hem fet i podeu seguir el procés. Bàsicament, per resumir, inicialment vam elaborar un formulari però hauria sigut com reps informació científica i com t'agradaria rebre-la per tal de rebre el feedback dels propis ciutadans i saber com encaminarà el nostre projecte. I a partir d'aquí vam analitzar les respostes rebudes i vam decidir elaborar aquest llibre divulgatiu en format revista on es presenten 20 qüestions sobre els cerca resoltes i els diferents prototips. El principal és la pàgina web on es troben les dues iniciatives, que són els pilars. Una d'elles, el pilar número 1, és el programa d'immersió que presentem. El programa d'immersió el que proposa és portar a persones interessades a descobrir el cerca. Com ho fem? Com arribem a la gent? Mitjançant les Smartbox que comentava el Màrius. Aquesta Smartbox la podràs adquirir a la teva botiga més propera i serà com una caixa física que et donarà accés a aquesta experiència i a aquesta vivència. La idea és que després tu vas a la Bacus, al final serà existents populars, tothom coneix i tothom sap que li agrada comprar. I a més, per acabar, la segona iniciativa és, després d'haver llegit tota aquesta informació, he llegit el llibre, que es presenta també a la pàgina web, vam crear un formulari en el qual la gent entra, planteja el seu dubte que els ha quedat, i aquests dubtes acabaran formant els següents capítols del segon volum del llibre, creant així un cicle interactiu amb els lectors.